El pic de la Costa Cabirolera. El pic de la Costa Cabirolera és un cim de la Serra del Cadí, que amb els seus 2.604 metres d'alçada és el pic més alt del Berguedà i alhora de la província de Barcelona. La pujada l'hem fet des del Coll de les Bessotes, per una drecera que va tallant la pista per la que transita el PRC 124 i el recorregut dels cavalls del vent. Nosaltres anem seguint uns puntets vermells. A la nostra esquena tenim tota l'estona el Pedraforca. Arribant a Pratllong, a 2.270 metres, trobem una escletxa que ens permet travessar la Serra Pedregosa i amb una forta baixada arribar a la Font dels Cortils. Aquí davant nostre se'ns obre la finestra i veiem el pic de la Costa Cabirolera, el nostre objectiu. Font dels Cortils. Pues aquesta baixadeta a mi m'encanta deixar. Som a la Font dels Cortils, des d'on hem d'anar a cercar el traçat del GR 150/1. A darrere nostre deixem la Serra Pedregosa. Al Comabona s'estan formant nuclis de tempesta. Una gràfica del nostre objectiu. Pujarem pel negre, per la cresta, i baixarem pel camí normal, el vermell. Moltes boires a la banda de la Cerdanya. Som a sota mateix del pic del Cabirol, per encarar la cresta nord-oest del nostre objectiu. Tot i no ser complicada, ja que les grimpades en cap cas passen d'un segon grau, ni excessivament exposada, cal parar en compte en algun pas. Doncs tota la timba és per la Cerdanya i nosaltres pugem pel cantó del Berguedà.
Tot de preu. Bueno, nois, ja sabeu on som, no? A la Cabirolera. Per l'Aresta, el Xavier, la Lourdes, guaita'l. Ja hi som. Vinga. Vinga, guaita el Xavier. Està com un flam, eh? Està com un flamet, eh? Jo, si vinc a la Cabirolera, tinc molt clar que pujo per aquí. Això ho tinc claríssim. Som a la Cabirolera, o a la Roca Punxenta. I com que ahir el Barcelona va guanyar la Copa del Rei i ja tenim el doblet, ho celebrem. El Comabona i el Pedraforca cada cop està més tapat. Fem un petit mossec i tirem avall. La baixada des del cim la fem per la via normal, pel pas del Cabirol, i la tartera que ens ha de deixar de nou el GR 150/1, per sobre de la coma de la costa cabirolera, on hem tancat el cercle. Aquí tenim diferents modalitats, el que baixa corrent i els que ens baixem a poc. Ja hem passat per la Font dels Cortils i tornem enfilant-nos cap a la Serra Pedregosa. En total, irem estat 4 hores i 30 minuts. Irem fet 9 quilòmetres i 200 metres i uns 986 metres de desnivell positiu. I el més important, ens hem escapat de l'aigua.